Benvinguts a l'IES Maestrat en Sant Mateu, una localitat del nord de la Comunitat Valenciana a l'est d'Espanya. En Sant Mateu viuen aproximadament 2.000 habitants. Hi ha una catedral d'origen gòtic i romànic, un bonic ajuntament, bars i tendes que es localitzen al voltant d'una gran plaça. Tornem a l'institut. En l'institut hi ha aproximadament 400 alumnes procedents de les localitats de l'entorn. Els graus d'aprenentatge són ESO, Educació Secundària Obligatòria, Batxillerat i un mòdul d'administratiu. Totes les aules contenen, a més del material bàsic, taules, cadires, diccionaris i una pissarra, un ordinador amb una pissarra digital. L'institut consta de 3 laboratoris, 2 grans tallers de tecnologia, una classe de música on es realitzen classes teòriques i pràctiques amb els instruments, 2 classes de plàstica, 2 classes d'informàtica amb ordinadors connectats a internet, una gran sala multiusos per a fer reunions i xerrades, un gimnàs amb molt de material esportiu i un camp de vòlei i bàsquet al seu interior, un enorme pati amb camp de bàsquet i futbol. A més, hi ha servei de comedor i transport per a tot l'alumnat que visca en les localitats del voltant. Durant el curs hi ha tornejos a l'hora del pati de futbol, vòlei, guinyot. S'organitzen concursos científics, tecnològics i literaris on els guanyadors reben un gran obsequi. Xerrades educatives d'interès per als alumnes i excursions culturals i viatges a l'estranger. Vine a estudiar a l'IES Maestrat.